I uns espais naturals que per la seva formació geològica i el seu paisatge han merescut el reconeixement i suport de la UNESCO són els geoparcs. A Catalunya en tenim dos, l'Orígens, de la Conca de Tremp-Montsec, i el de la Catalunya Central, que aquesta setmana justament ha rebut la visita dels examinadors d'aquesta organització de la UNESCO. El formen una trentena de municipis del Bages, el Moianès i el Baix Llobregat. Un mirador per contemplar unes vistes imponents, el símbol per excel·lència del Geoparc de la Catalunya Central, que es va crear el 2012. Un comitè de la UNESCO, amb el fundador dels Geoparcs al capdavant, avalua si aquest, el primer creat a Catalunya, pot revalidar el segell. A tot el món hi ha més d'un centenar de geoparcs. Són zones amb una geologia excepcional. Fa uns 40 milions d'anys, tot el que ara coneixem com la Catalunya Central era un mar. Fins a aquest mar baixaven rius que dipositaven sorra, fang, còdols, que transportaven en deltes. Doncs bé, aquells deltes, amb el temps, es van convertir en el que veiem aquí, la muntanya de Montserrat i també el massís de Sant Llorenç del Munt i l'Obac. Va provocar el verd i un mar interior el tipus de terra que tenim, i per això tenim les mines, i per això tenim Cardona com un actiu molt important, el producte que tenim i tot el nostre entorn és degut a aquesta història geològica de fa tants milions d'anys enrere. Geoparks are mainly the management of our heritage, of our past, in a way that will permit the people all around the globe to understand the value of this territory and at the same time to provide benefit for the local communities. Durant 5 dies, la UNESCO es passejarà per tot aquest vast territori format per una trentena de municipis del Bages, el Moianès i el Baix Llobregat. Ara passa la segona revàlida. Avaluen si hi ha hagut millora, sobretot a l'hora d'informar els visitants que trepitgen un territori molt especial. This kind of interpretation, I think, is extremely useful for those who are visiting the site. So, very well done. I valoren també el patrimoni gastronòmic i cultural, com aquesta ermita romànica del segle XI, en un territori que n'està ple. Núria Bacardí, TV3, Marganell. També és patrimoni cultural la Mare de Déu de la Mercè de Barcelona.